Un pis d'aquest bloc de Sant Antoni és la llar de 8 persones amb discapacitat intel·lectual. Per l'aparença del bloc, si no fos perquè hi hem accedit per conèixer el seu funcionament, ningú s'ho hagués imaginat. Aquest és un pis com qualsevol altre, dins una escala de veïns tipus i plenament integrat al barri. Precisament aquesta és la normalitat que cerca la Fundació Vímar pels seus usuaris, aconseguir que la discapacitat intel·lectual no sigui una barrera que impedeixi la plena interacció entre aquest col·lectiu i la resta de la societat. Per fer-ho possible, la Vímar té 3 pisos tutelats a Palafrugell i Sant Antoni i una residència a Sant Feliu de Guíxols. La rutina dels usuaris de les llars d'aquesta fundació, com la gabina de Sant Antoni, és com la de qualsevol altre ciutadà que treballa. Després de la feina, toca anar a casa, descansar, mirar la televisió i berenar o sopar segons s'escaigui. Som 8 persones que vivim en aquest pis. De vegades ens enfadem entre nosaltres, però quan no ens enfadem ens ho passem molt bé. Ens ajudem amb uns amb els altres. L'element bàsic que es busca amb llars com la gabina és fomentar l'autonomia de les persones i potenciar al màxim les seves capacitats. En aquest centre hi treballen 6 monitors i monitores que cobreixen el dia, la nit i el cap de setmana. Són ells els encarregats de dirigir aquesta vida en família. Bé, sé, com que són companys de pis, comparteixen. El fet de compartir porta els seus problemes, porta les seves alegries. Hi ha aventures diverses. Jo sempre ho dic que sempre la meva feina, si m'agrada de la manera que m'agrada i la visc de la manera que la visc, és perquè mai sé el que em puc trobar. Entrem siguent professionals, siguent educadors, siguent monitors, però acabem formant família. O sigui, ells realment estan amb nosaltres no les 24 hores del dia, perquè també estan treballant en el centre ocupacional o en empresa ordinària, però sí que la major part del dia la passen amb nosaltres. Els monitors i monitores que conviuen amb els usuaris del centre La Gavina treballen sobretot hàbits, tant d'higiene com convivencials. Una taula de tasques davant la cuina-menjador indica qui ha de fer què cada dia. Intentem treballar molt el que són els hàbits higiènics, el que són molt les tasques de la casa i sobretot la relació amb la comunitat. Una mica busquem la relació amb el barri, que no es vegin ells desvinculats, sinó que hi hagi una integració real a el que és a dintre del poble de Calonge i de Sant Antoni. Ens estan ensenyant com anar a viure sols, com per exemple ens estan ensenyant com rentar plats, com ficar secadores, rentadores, com planxar la nostra pròpia roba. Establir pautes de relació social lliures d'estigmatització és bàsic per la integració social de les persones amb discapacitats intel·lectuals i en aquest procés un dels elements essencials és la feina. Per això tots els usuaris del centre La Gavina treballen, ja sigui en comerços, empreses tradicionals o centres de treball especialitzats com el Tramuntana. Ells ens arriben, sí que és un requisit indispensable que treballin o que estiguin en el centre ocupacional o treballin en l'empresa ordinària o al centre especial de treball. Llavors, ells, al tenir aquesta activitat de dia, poden accedir als serveis d'acolliment residencial. L'ocupació és indispensable. Igual a ulls de la societat, les persones afectades per una discapacitat intel·lectual amb la resta de ciutadans. El treball permet que es sentin útils i desenvolupin al màxim les seves capacitats. Els usuaris d'aquesta llar de Sant Antoni han rebut una bona notícia i és que un d'ells començarà aviat a treballar en un petit comerç. Ara jo aniré a les tardes a ajudar amb una noia a rentar gossos. Amb una perruqueria canina. I estic molt content. A Catalunya hi ha més de 40.200 persones amb discapacitats intel·lectuals. Moltes d'elles estan ateses per fundacions i patronats com la Vímar a través de programes consorciats o amb l'ajuda de l'administració pública. El context de retallades que està afectant de forma severa l'estat del benestar ha fet posar el crit d'alerta al sector assistencial, que veu perillar la viabilitat de moltes entitats, l'ocupació que donen, i sobretot tem llançar per la borda la feina feta durant anys per normalitzar la situació d'aquestes persones. És per això que enguany el Dia Internacional de la Discapacitat Intel·lectual que s'està commemorant aquesta setmana vol ser una jornada de resistència, lluita i sensibilització perquè no es retalli més un sector tan sensible de la societat.